la cultura popular compta avui amb més de 30 grups d'imatgeria, foc, dansa, música i altres disciplines. La cultura popular avui gaudeix d'una salut de ferro i això es deu en part a la tasca d'un grup reduït de persones que a finals dels 70 es va dedicar a recuperar les nostres festes i tradicions. Avui parlem amb una d'aquestes persones. És en Marc Galí, fundador dels Bastoners de Terrassa i fins fa 15 dies president de la Coordinadora de Ball de Bastons de Catalunya. Comencem el quarto de reixa. Marc Galí, què tal? Molt bé. Com estem? Perfectes, aquí. Perfectes. Escolta'm, tenim moltes coses a parlar, però per començar, ja abans de començar m'has avisat de que venies preparat amb un parell de garrots, de bastons, que són els que feu servir habitualment. Sí, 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 els que fem servir normalment, doncs per picar, per fer el soroll i per fer les coreografies que fem, doncs fem servir uns bastons d'alzina. Són d'alzina? Sí, són d'alzina. Perquè és una fusta que és dura, que no es trenca i que fa un soroll doncs, que a nosaltres ens agrada. Sempre són tots d'alzina, sempre, els bastons? Els fa tothom d'alzina? No, no, hi ha gent que els fa d'altres, de roure, n'hi ha de boix, però clar, té de ser una fusta que sigui dura. Molt bé, deixa'ls aquí però a prop però lluny, és a dir, no, que no estiguin a l'abast de la mà per si per no se t'escapi. No, s'escapen, no s'escapen. Marc, tenim moltes coses a parlar. Si et sembla, comencem per l'últim, per aquesta Coordinadora de Balls de Bastons de Catalunya, la presidència de la qual tu has ostentat durant 8 anys sí. I que vas deixar fa 15 dies. Com ha anat? Quin balanç fas d'aquests 8 anys al capdavant dels bastoners de Catalunya? A veure, la coordinadora que agrupa les colles de Catalunya, no totes, però la gran majoria de colles de Catalunya, està organitzada territorialment, amb el qual el funcionament, diguéssim, no és només president i d'això, sinó que funciona molt per territoris. Ha sigut anys difícils perquè econòmicament doncs, hi ha problemes amb obtenir subvencions i diners, però tot i així amb l'esforç de tots plegats, de totes les colles i de tothom, hem pogut seguir l'activitat normal que fem normalment la coordinadora any a any, o que no puc fer és gaires extres. Sí, una mica s'ha tractat de gairebé de sobreviure, no? Sí, sobreviure, però amb creació de moltes de colles noves, amb aportacions de les colles diferents del que hi ha, el que és que l'activitat de bastons és molt de la colla i la coordinadora el que fa és coordinar aquestes activitats. N'hi ha que hagin hagut de plegar? N'hi ha alguna que hagi hagut de tancar veles? No hi ha cap colla que hagi hagut de tancar veles pel tema de pressupost. Una altra cosa és com totes aquest tipus d'activitats hi ha alts i baixos i doncs hi ha colles que hi ha moments que van més bé i hi ha colles que hi ha moments que van més malament. De fet, tu deixes la presidència, però és una altra bastona de Terrassa, en aquest cas l'Adrià Ortiz, qui és el nou president, no? És una cosa on ens ho quedem molt entre Terrassa, això, no? Ja dic que és un tema que és molt territorial, vull dir, la figura del president és més un tema legal, que té d'haver-hi algú que... President, secretari, tresorer. Sí, són els tres càrrecs, però després ja està repartit el territori en 7 territoris, que cada un hi ha una vicepresidència i es porta la tasca molt descentralitzada en aquest sentit. Anem a aquests bastons, anem al principi. Allò que dèiem en començar, al final dels 70, aquest grup, un grup que es comenceu a inquietar una mica per la recuperació de les tradicions, tu vas participar en la recuperació dels gegants també, altres històries, però tu et vas centrar de seguida, vas escollir el món bastoner per una mica abocar-t'hi de ple. Per què? Què li vas trobar en aquest món que t'agafés de cop? En aquest cas no em ballava ningú de bastons, no? No, però sí que jo havia vist ballar aquí a Terrassa, als anys 60 doncs, encara havia vist ballar els bastoners d'aquí a Terrassa, era un tema que m'agradava, a mi m'agradava molt el ball al carrer, la festa, o sigui, de fet, d'inici el que vam recuperar és la festa, perquè hi hagi festa i hi ha d'haver-hi uns actuants. I a mi doncs, el fet de bastons doncs, era un tema que m'agradava, que ho havia provat, no com a bastoners de Terrassa, però sí a través
de grups de dansa, havíem fet uns pastorets aquí a Terrassa amb ball de bastons i doncs havíem, ja havíem iniciat el camí abans de començar el ball de bastons. I això es va fer que jo m'agafés en aquest camp. Després parlarem d'aquell període que diem de finals dels 70, però en aquest cas dels bastons que comentes, va ser complicada la recuperació de balls, o aprendre balls nous, les coreografies, les músiques, com... Bueno, sí, el ball de bastons és molt ric i cada població té els seus balls, en principi. No vol dir que no puguis ballar un ball d'un altre lloc. Amb el qual nosaltres vam tindre de recuperar els balls que es havien ballat aquí. I de fet vam estar 2 anys, abans no vam sortir, vam estar un any i pico buscant qui havia ballat bastons aquí. Quan el vam trobar, doncs que vingués, ens ensenyés els balls. A més, hi havia hagut 2 colles, amb el qual vam tenir d'aprendre balls, el mateix ball de 2 maneres diferents, perquè cada colla ho ballava diferent. Vam tindre de trobar 2 persones, una de cada colla. I vam estar això, doncs, bueno, un any assajant, abans de no poder sortir al carrer, perquè quan ho aprens de nou, a més de la complicació pròpia de ballar i d'aprendre unes coses, hi ha el risc de que, clar, picaves els dits. Tenies d'aprendre com es pica per no picar-te els dits. Fa bueno, just una setmana, els bastoners heu celebrat la vostra diada, que ara recuperarem imatges. Quants bastoners sou avui? Perquè les vostres arcaviles són eternes. Bueno, eternes tampoc. Som 100 i pico, de fet no sé la quantitat, perquè aquí hi ha grups de petits, mitjans, grans, doncs, i a més és una cosa que és molt oberta, que un que ha ballat bastons pot vindre a qualsevol actuació a ballar i balla com que no... Vull dir, que pot fer 3 anys que no ha ballat i ve i balla, i cap problema. Però som, no sé, 150 o així, doncs, sí. Però sí que és cert que és un dels grups de cultura popular de Terrassa que gaudeix de més gent, de més de cua, fins i tot es parla de llistes d'espera en el cas dels més petits, no? Sí, clar, per ensenyar els petits necessiten monitors i no pots fer entrar, o sigui, per cada monitor pots tindre uns quants nens, però no pots tindre 50 per un monitor, amb el qual doncs necessites limitar la gent que t'entra. Tenim un avantatge respecte a algun altre grup, que com que és territorialment ocupem tota la ciutat, doncs de gegants doncs hi ha molts de barris amb el qual es reparteix la gent, en canvi bastons hi som nosaltres, hi ha els de Sant Pere, el tip poble de Sant Pere, doncs, que també ballen bastons, i després hi ha alguna escola, algun d'això que balla bastons, però no amb l'idea aquesta de sortir al carrer contínuament. I quina creus que és la clau de l'èxit que en aquests 30 anys, més de 30 anys que porteu, tingui aquesta trajectòria tan neta i amb tanta espera i tantes ganes de ballar bastons? Bueno, doncs el passar-s'ho bé. O sigui, és fàcil. És fàcil, és a dir, que la gent ve per passar-s'ho bé. Si la gent s'ho passa bé, s'hi queda i crida nova gent. Vine, que ens ho passem molt bé, vinga, no sé què. I això és el gran què, vull dir que... Hi ha cops que fem molta filosofia sobre la cultura popular, tradicional i tot plegat, però en definitiva el que un vol és passar-se bé fent una activitat en companyia d'altra gent, tots iguals, sense vedets ni coses d'aquestes, i ja està. Després hi ha, a darrere d'això, hi ha una convivència, hi ha un aprenentatge, conèixer el perquè del ball de bastons, però el principal és passar-s'ho bé, i la gent doncs s'ho passa bé. La manera de ballar bastons és igual a tot Catalunya? O hi ha moltes... No. O sigui, tu evidentment segur que ho identificaries, sí. Però s'identifica fàcilment qui pot ser d'una zona o d'una altra? En la majoria de casos sí. En la majoria de casos doncs, hi ha unes maneres de picar, de bellugar-se, de ritme, territorialment, però que en realitat ve de l'aprenentatge en el seu dia. O sigui, hi ha una zona que els hi va ensenyar la mateixa persona, tot un petit nucli els hi va ensenyar una persona a ballar i tots ells ballen més o menys de la mateixa manera. I després veus algú ballar, veus que és d'allà o d'aquí, o pica com la zona del Garraf, aquest pica. O millor no és d'allà, però pica de la manera que pica en la zona del Garraf. Les músiques, el ritme, el tipus de bastó. Vull dir, aquest és un bastó... Bueno, té 40 i és, bueno, és gruixudet, però n'hi ha bastons que són més prims, més llargs, més gruixuts, tot això implica diferents formes de bellugar-se. O que també és, avui dia, clar, què passa? Que les colles també fan molta creació, o sigui, a més de ballar, o que sempre s'ha ballat, doncs a un li agrada
treballar el ball i dir, bueno, què més podem fer? I després doncs, es creen noves maneres de ballar que després ja no són característiques d'un lloc, sinó que són més generalistes. I clar, ara em recordo que vau fer l'acte del Principal fa, bueno, anava a dir un any, però potser ja en fa tres, no? Tres o quatre ja. Sí. En aquell cas vau fer més de 30 balls, veu, recordo sí. Que vau fer allà dalt. S'evoluciona, creeu balls nous, músiques noves, o representa que amb aquest catàleg de 30 ja gaudiu de les festes? O no pareu mai, no? Suposo que sempre deu tenir. Anem fent. O sigui, a Terrassa, els balls, diguéssim, tradicionals, doncs poden ser 12, entre 12 i 15 són els balls de sempre, diguem de sempre. Que ja, ja es ballaven els que ens van ensenyar, ja es ballaven al segle XVIII, segle XIX, segle XX, però després hem anat creant doncs, noves formes d'expressar la nostra forma de ballar. I això és cada contínuament, a més, és allò que un porta una idea i la tira endavant i la gent l'accepta i ballem i... sense tot, més... Tot consensuat i... Sense més problemes. Ara veiem aquí imatges de la trobada nacional de Ball de Bastons, en aquest cas el 2012, però vosaltres n'havíeu fet una... feia no res, el 2006 n'havíeu fet una altra. Quina... És molt complicat organitzar una trobada amb no sé quantes colles eren aquesta última vegada, però la veritat és que quan veiem aquí la plaça Nova, això era un bullit de gent. 50, 60, normalment les trobades hi ha entre 50 i 60 colles. Necessites tindre una mica clar que necessites d'infraestructura, però tampoc és una problemàtica molt grossa en el sentit de que les colles ajuden molt. Vull dir, quan ja sap que va a ballar i el que té ganes és de ballar i l'únic que tens de fer és saber-los ficar dins d'un circuit, d'un cercavil o en un lloc i un darrere l'altre que puguin anar ballant i anar actuant. Necessites voluntaris, clar, tens de preparar doncs, bueno, doncs algun sopar, alguna cosa, però no és que sigui una dificultat molt important. Vull dir, Terrassa és una colla de les grosses de Ball de Bastons, però hi ha colles de Ball de Bastons. L'any passat es va fer a Sant Adrià del Besòs, que és una colla petita i tampoc amb l'ajuda d'altres entitats de la ciutat ho van tirar endavant molt bé. El Ball de Bastons la tenim molt arrelada a Catalunya, però fora del país també venien coses similars. El País Basc sé que algun cop heu portat algun grup, sí. I em sembla, no sé si és a Irlanda, no sé si per allà dalt també, també es fa alguna cosa semblant. Feu algun tipus d'intercanvi, no sé si Terrassa o altres grups de bastons, amb aquestes altres maneres de ballar sí, bastons? Sí, s'han fet intercanvis, i tant en el País Basc, com en Portugal, com en Anglaterra, com en la zona dels Balcans, Romania, que també es balla bastons, hi ha altres llocs que es ballen, a la Índia, de fet el Ball de Bastons és un ball molt... i al nord d'Àfrica també es balla, és un ball molt primitiu amb els elements que hi juguen, vull dir que en el seu dia, doncs, bueno, picar de mans, cantar, picar de peus, després agafar dues coses i bastons ja n'hi havia des dels primitius, vull dir que és molt fàcil que això és... I actualment que és fàcil el tema de transports, doncs la possibilitat d'això és els intercanvis. Hi ha hagut trobades que ha vingut gent de fora a ballar, s'ha fet alguna trobada internacional de Ball de Bastons, però es va fent sense... De fet, on està concentrat el Ball de Bastons és a Catalunya. Sí, és el lloc d'Europa o del món. Del món on hi ha més Ball de Bastons és a Catalunya. Al País Basc n'hi ha bastants, n'hi ha també tot l'Aragó. De fet, el Ball de Bastons agafava, que és la península, agafava del nord de Portugal i a l'Ebre, a la frontera, i baixava a País Valencià fins a arribar a Andalusia. Però en aquest cas sí que ha d'haver-hi molta diferència entre el Ball de Bastons aquí amb el del País Basc i sobretot amb el que dius del nord d'Àfrica, Portugal i Anglaterra, deu ser molt, molt diferent, no? Sí, però com que aquí també hi ha molta diversitat, tampoc és tan diferent. O sigui, per exemple, si ho agafes amb la Índia, sí que hi ha... tenen aquesta forma de ballar molt diferent de la nostra, que és molt, molt pausada, i és un ball molt d'expressió corporal, que ho fan pels casaments. O sigui, és un ball com solemne, com... Sí, i és un ball de, com aquí, que és un ball de fecundació, de desitjar doncs, que la gent tingui prosperitat i tingui d'això. En aquest cas sí que hi ha molt d'això. Amb Anglaterra, depèn del grup, també hi ha bastantes diferències. En Portugal és bastant semblant, i amb el País Basc també encara és bastant semblant. Anglaterra és més diferent, també. Dins d'Anglaterra també hi ha moltes maneres diferents de ballar el Ball de Bastons.
Molt bé, Marc, ens queden 10 minuts. Si et sembla, parlem una mica de la cultura popular en general. Tornem a aquest final dels 70 amb aquesta recuperació. Explica una mica com vas viure aquells anys. Sí. Bé, parlem de la recuperació de la cultura popular i, de fet, a Terrassa en aquells moments ja hi havia grups que feien cultura popular i tradicional, d'esbarts, de corals, hi havia tot un seguit. El que es va recuperar en aquell moment és la festa al carrer. O sigui, la festa en aquell moment estava molt tancada, molt dirigida per l'Ajuntament, amb una estructura, diguéssim, molt tirant cap americanitzada. Majorets, no? Què? Sí, majorets i d'això. Tot i que hi havia moltes entitats que hi participaven, com participen avui dia. Vull dir que no, una cosa no treu l'altra. El que faltava en aquells moments, la festa és una idea d'aquell moment, sobretot molt, i els anys anteriors, de llibertat, un punt de llibertat. Quan hi havia doncs, una repressió, doncs, la festa era un punt on la gent es podia trobar lliurement, parlar, disfrutar, i es volia tornar a recuperar això al carrer. Això l'any 76 va ser el moment de trencament. A partir d'aquí es va veure que era necessari recuperar elements de la festa d'aquí a Terrassa. Tot va començar amb un drac, un petit drac que s'havia fet als Pirineus. Sí, el Lagarto Jaén. Per què es deia així? Es deia així, algú li va treure aquest nom perquè estava fet amb, doncs, amb paper de sacs de farina, amb caixes d'oeres, i el que era el cap era un pot de polvos de sabó de rentar roba, i algú li va treure aquest nom. A partir d'aquí doncs, es va veure això, que vam dir, bueno, doncs, especialitzem-se per tal de poder tirar endavant tota una festa, que la festa de Terrassa recuperi els elements que s'havien perdut o que s'havien deixat de fer servir o no tenien prou dinamisme de la festa major, més altres que la gent vulgui fer. I va sortir doncs, el tema de fer castells. Mm. Castells sí que hi havia hagut actuacions, però no era un fet d'aquí a Terrassa, els castells. Doncs va haver-hi uns que es van especialitzar en castells, ens va sortir això. Els altres amb els gegants, els altres amb els nans, l'altre amb el drac. I així doncs, es va anar ampliant el ventall de... Però sí que els grups que una mica havien estat abans formant part de la cultura popular abans eren bastons, dracs, gegants i nans, no? Sí, eren aquests, una mica aquests quatre. Aquest és el clàssic, diguéssim, el clàssic que hi havia hagut aquí a Terrassa. Hi havia hagut moments puntuals que hi havia hagut algun altre element, com el Vall de Serrallonga, per dir alguna cosa, però vull dir que eren molt puntuals, no? com a eix. I a partir d'aquí van començar a néixer, créixer grups, fins als 32 que comptàvem. Sí, sí, vull dir, la dinàmica és molt bona perquè des d'una visió, un reorganitzar-se a nivell de festa major, això ràpidament doncs, va haver-hi molta gent que va veure que això era molt interessant i doncs, a través d'associacions de veïns o d'altre tipus d'entitats doncs, es va anar creant altres grups que van ajudar a fer doncs, créixer culturalment la ciutat i que fos punt de referència a aquests grups de la ciutat. Era imaginable per això que, si ens remuntem aquests 40 anys enrere, que avui seríem tants grups? No ens ho imaginàvem. O sigui, sí que sabíem que sortirien grups, perquè és un normal, que quan una cosa agrada doncs en sortim més. Ens feia molta por el fet aquest de que sortim de cada cosa i a Terrassa en surten dos, perquè baralles i d'això. Això és excepte amb els castells, que malauradament va haver-hi la partició, però bueno, que ara cada un fa la seva vida, doncs no ha passat amb els altres àmbits. Els grups de diables també comencen a sortir, però bueno, no, són però, més de barri. Però no surten per un tema de discrepàncies, sinó que surten d'una doncs, forma natural, doncs perquè un grup d'amics doncs, diu, mira, també podríem fer això. Per arrelament a un barri o pel, sí, pel que sigui. Marc, l'altre dia es va fer aquest debat de cultura popular, va sortir el tema d'aquest local que hauria de ser una mica vertebrador, de cara endins i de cara enfora. Com tu veus necessari aquest equipament? A veure, ara és imprescindible. Una ciutat com Terrassa, que no pugui tindre un lloc on, a més de ser un lloc d'exposició dels elements que té, la gran riquesa que té, és una de les ciutats amb més riquesa de grups i d'això, que no pugui fer això,
que no sigui un lloc on es potenciï tot el tema de cultura popular, tradicional, on a més d'això doncs, hi hagi un centre d'interpretació d'activitats. Malament anem, vull dir, per mi m'està molt bé doncs, que hi hagi uns centres cívics, que hi hagi, doncs, doncs, no sé, com el teatre, doncs, hi té d'haver-hi un gran teatre, doncs, també hi té d'haver-hi un lloc on es pugui expressar tota la riquesa que tenim aquí i que és una riquesa identificativa del que fem aquí. Sobretot poder comparat amb altres coses, doncs, bueno, doncs, no sé, un conservatori que tenim aquí una miqueta més amunt és una cosa necessària, molt bé, però poder no donar aquest plus d'identitat que donen els grups de cultura popular. Ens queden 4 minuts, deixa'm, sí. Perquè tota aquesta trajectòria teva en el món de la cultura popular, també podríem parlar de l'excursionisme, que no ha sortit, però ja sortirà un altre dia, és el que et va fer mereixedor, ara veurem unes imatges, d'un capgròs, en aquest cas, que és el sí. 95. Sí, l'any ja no me'n recordo, sí, el 95, però sí, està documentat. 95, aquí, sí. Aquí tenim una mica diferent, sí. Aquí és la foto del Santi Olivet amb una mica més de detall, i a més també tens el Terrassenc de l'any, en aquest cas de fa poc del 2006, només sou 6 persones a Terrassa que teniu la doble menció, una mica, la social i la popular. L'altre, precisament, un dels altres era el Salvador Cardús, que hem vist abans. Aquest tipus de reconeixements, tant el del Terrassenc de l'any com el del Capgròs, com els vius? Bé, són uns reconeixements molt importants, no per la pròpia persona, sinó per tot el que hi ha darrere, pels grups que hi ha darrere. Vull dir que totes aquestes activitats no funcionen perquè una persona faci, sinó que funcionen perquè hi ha tot un col·lectiu que vol fer. I la forma una forma de reconeixement són aquests títols, aquests d'això. I personalment, com ho vius com un orgull de dir, doncs mira, no saps si ets mereixedor o no ets mereixedor, perquè això és molt difícil, dius, perquè jo i no, perquè no un altre, però bueno, dius, doncs mira, doncs m'han fet a mi, doncs, bueno, doncs és un orgull i és una responsabilitat també. En el cas del Terrassenc tens una glossa llarguíssima que ho justifica, sí. I en el cas del Capgròs suposo que el fet de ser popular i que sigui d'una cosa més de carrer també deu portar una sensació especial, no? També. Bueno, saps que a més del que s'està fent, doncs a nivell d'això de gent del carrer, doncs se't reconeix aquest esforç. Però és un tema també de responsabilitat, perquè això ho fem aquí a Terrassa, però això és reconegut a fora de Terrassa, vull dir que vas a fora i t'ho diu la gent. És la nostra tradició una mica que tenim única, no? Sí. I Marc, a banda de ballar bastons i d'aquesta recuperació que comentàvem, una de les coses que també t'agrada molt és ballar, bastons, sí. Balles, evidentment, però el ball, entès com a ball popular i tradicional, aquí veiem una sessió de treure ball, aquest treure ball, no? Danses populars catalanes, però també de les Illes Balears, del País Basc, d'Israel i de Bulgària. Sí. No? Quants balls saps d'aquests? Arreu del món, quants balls deu saber? No ho sé, jo sempre dic uns 400. Sí. De fet, en tindria de saber molts més, perquè m'han ensenyat molts més, però... Però tu improvises molt, també, no? Sí, però, a veure, improviso quan hi ha un ball que no se sap. O sigui, quan un ball té una coreografia... És com que el treus tu, no? Quan hi ha coreografia feta, no intentes improvisar. El que passa que cops que hi ha una música, que saps que és un tipus de ball que s'adequa a una zona i no sé què, i aquella zona ballen d'aquella manera, i tu intentes, doncs, bueno, doncs, mira, doncs si aquests músics troben aquesta música, doncs vinga, improvisem i ballem així. I el treure ball, que està també, bueno, fa anys que feu treure ball, no sé si són 30 també, em sembla, sí, que són. Sí, sí. Però també cada cop balla més gent, no? El treure ball al carrer, la gent es va animant. És un tema de passar-s'ho bé, com dèiem al principi. A mi m'agrada ballar, i el que m'agrada ballar és que la gent s'ho passi bé ballant. O sigui, no m'agrada, o sigui que m'agrada, però no m'agrada tant el ball del Liceu o d'un espectacle, sinó que m'agrada... Que tu participis, que puguis participar. Que la gent participi i s'ho passi bé, balli més bé o balli més malament, això no és important. L'important és que s'ho passi bé, que s'agafi de les mans amb algú, que es diguin hola, que és un somriure, després es parlin, la gent del voltant doncs, estigui allà mirant, i digui mira aquest com ho fa, no sé quantos, aquesta interrelació de la gent. I l'última tradició una mica que t'has apuntat, però que ja no tenim temps de comentar, és del Ball de Serrallonga, que també ja porteu, no sé si són 10 anys, i la cosa ja està plenament consolidada. Consolidada i en substitució dels que ho vam iniciar, que això és quan funcionen les coses.
Molt bé. I aquest any que hi haurà eleccions, suposo que els versots seran més espectaculars encara. Encara no els sabem, fins l'últim moment no els podem fer, perquè les notícies corren que volen i els tindrà canviant. S'haurà de córrer l'últim minut. Sí. Marc, ja sí, no tenim més temps. Moltes gràcies per comentar-nos aquest origen dels bastoners, aquesta etapa com a regent de la coordinadora, també els inicis de la Festa Major i el que no hem pogut comentar. Una altra vegada esperem comptar amb tu i amb els bastons. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Fins aviat. I a vosaltres ens retrobarem la setmana vinent i parlarem de la vista. Vinga, adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.